El barri Vell és la zona de Ripoll on els peatons tenen preferència en tots els casos i a partir de 4:45 de la tarda no es permet la circulació de cap tipus de vehicle. L'Ajuntament fa aquest recordatori després que en els últims temps hagi detectat un augment dels ciclistes que es mouen pel sector amb una velocitat excessiva, sobretot quan hi ha més volum de vianants. S'han generat diverses incidències i el consistori, amb la voluntat de prevenir abans que curar, ha decidit col·locar senyalització vertical recordant la prohibició, senyals situades a totes les entrades del barri. Això ha provocat que hi hagi hagut més d'un incident, que per sort no hem hagut de lamentar ferits o amb algú que se li hagi produït algun dany, però és clar que s'ha de fer és prevenir. La bicicleta no deixa de ser un vehicle i per tant ha d'anar per la calçada i en el cas que vulgui entrar al barri Vell poden entrar sempre i quan el conductor de la bicicleta vagi a peu amb la bicicleta al costat. A l'ordenança de circulació es preveu una sanció de 40 euros en cas d'incompliment, però l'Ajuntament espera que per evitar aquest extrem es faci un exercici de civisme. No és tant el fet recaptatori com el fet que a partir de 4:45 de la tarda, que és exclusivament peatonal, doncs la gent pugui estar tranquil·la a les terrasses amb els nens jugant i... El consistori també està treballant en un esborrany per modificar l'ordenança de circulació i així tenir en compte altres vehicles o aparells de dues rodes que també generen controvèrsia. És el cas dels populars patinets.